Molt bé. Ara estires les dues cames, flexiones la cama dreta i la lateralitzes. T'inclines cap a la dreta, flexiones la cama esquerra i la portes aquí darrere. Aquí darrere. Tornes a portar les mans aquí darrere i busques un to a l'esquena de la columna. Anem a fer una rotació i després l'acabarem amb un estirament. Havent buidat l'aire, inhales i ara gires cap a la teva dreta, col·loques el dors de la mà esquerra a la cara exterior de la cama dreta i el dors de la mà dreta aquí a prop de la cintura esquerra. I ara a cada inhalació estires i gires cap a la dreta. Estàs a la posició, estàs a la respiració, estàs a l'estirament, a la rotació, vull dir. Tres respiracions més. I ara sense desfer el gir, inhala i a l'exhalar desfas només els braços. El cos queda girat cap a la dreta, anem a portar tot el conjunt cap al centre. Inhala, braços en creu, exhala. I ara anem a buscar un estirament. Anem a fer el següent. Col·loques la mà dreta aquí darrere a les dorsals. Amb la mà esquerra busques el colze dret i passes el colze cap enrere. El més enrere possible del cap que puguis. I ara amb la mà esquerra busques els dits de la mà dreta o la camisa i t'estires. O la camiseta. I ara cada inhalació estires, cada exhalació regules. Estàs a la posició, a la respiració, a l'estirament. Tres respiracions més. I ara buidant l'aire, desfas la posició de braços, sospires, sospires, Molt bé, t'inclines cap a la dreta, desfas la posició sempre per davant de la cama esquerra, desfas la posició de la cama dreta, sempre per davant, tornes a la posició asseguda, les cames estirades, lleugerament flexionades, Dandha Asana, sospires, sospires, i et disposes a fer l'altre costat. Estires les dues cames, flexiones la cama esquerra, la lateralitzes, t'inclines cap a l'esquerra, flexiones la cama dreta, la portes a darrere. Vinga, busques que els isquions estiguin ben aposentats al terra o bé al coixí. Estàs a la posició, a la respiració, havent buidat, inhales, braços en creu, gires cap a l'esquerra. Col·loques el dors de la mà dreta a la cara exterior de la cama esquerra i el dors de la mà esquerra aquí a la cintura dreta. I ara cada inhalació estires i gires el cap, les cervicals, les dorsals, les lumbars. Estàs a la posició, quan inhales, estires i gires, o bé mantens l'estirament i el gir, o bé l'intensifiques, quan exhales regules. Tres respiracions més.
I ara, sense desfer el gir, inhala i exhalant desfas només la posició de braços. I ara inhala, rossos en creu, tot el conjunt cap al centre, exhales i anem a acabar amb l'estirament que hem fet abans però al revés. Col·loques el palmell esquerre a darrere entre les dorsals, a la mà dreta agafes el colze i intentes posar el braç i el colze darrere del cap i ara amb la mà dreta busques la mà esquerra. I ara cada vegada que inhales estires cervicals dorsals, cada vegada que exhales relaxes lumbars. En cas que no arribis, amb les mans t'agafes la samarreta. Tres respiracions més. Buidant, desfas la posició de braços. T'inclines un moment cap al davant. Front al terra. Sospires. Mans al terra, t'incorpores. Sospira. T'inclines cap a l'esquerra, sempre per davant, agafes la cama dreta. Després la lateralització de la cama esquerra. Dandasana, sospires. Sospires.